Els actors, per exemple, hi ha l'Eduard Fernández, el Jordi Buixadera, el Lluís Marco, la Marta Marco, són actors de primera. A més, la gràcia que té el Teatre Lliure és que és molt proper, estan els espectadors, els veiem allà representant l'obra i pràcticament els toca. Són dues parts. La primera part, per exemple, són 4 empresaris que parlen dels seus negocis, de com els hi va molt bé, i el que han de fer, diuen, això l'any 73, a baixar els sous dels treballadors i a pujar els productes, a pujar tots els productes que ells tenen en els seus supermercats. La segona part, doncs, veiem com un d'aquests, que és el Cuit, que és l'Eduard Fernández, els traeix, decideix trencar amb tot i el poble se li tira també a sobre, una cosa que també ens està passant últimament. La fi del capitalisme al Teatre Lliure, vam poder parlar amb en Lluís Pasqual una miqueta abans de l'obra i ens va explicar què és el que pensava en Peter Handke quan va escriure l'obra. La demanda és massa petita perquè els preus són massa alts, amb tota seguretat, i els preus són massa alts perquè els salaris dels treballadors són excessivament elevats. No és així? Bé, doncs, haurem de pagar uns salaris més baixos. No és una obra on l'espectador es pugui seure de la mateixa manera que amb una altra. El Handke és un poeta visionari, incorrecte, no ha volgut mai ser correcte, no ha volgut mai ser amable, ni políticament, ni literàriament, ni amb l'espectador, i està explicant una cosa molt bèstia, que és l'embogiment del capitalisme. Avui en dia, els obrers es limiten a treure's la feina de sobre, muts i absents, pensant en qualsevol altra cosa. Han perdut l'instint creatiu, no tenen cap sentit de la imaginació. Clar, ell escriu als anys 70 uns empresaris que es reuneixen per fer la deslocalització a Orient. És a dir, d'alguna manera és profètic. Ara ho veiem al revés, ara és com dir, d'on venim? Venim d'aquesta bogeria i aquest embogiment porta a l'autodestrucció d'aquest capitalisme. Hauríem de fer-ho amb una nova estratègia publicitària que convenci els consumidors que no volem crear unes necessitats artificials, sinó que volem despertar les necessitats naturals, unes necessitats que senzillament no som conscients. 6 meses.